La formació professional està de moda. Amb la crisi econòmica i la situació actual, la demanda per a cursar cicles formatius d'FP ha augmentat prou. Una formació molt especialitzada que crida l'atenció dels empresaris cada vegada més. Precisament amb l'objectiu d'unir a les empreses, als docents i als alumnes de formació professional, naix el programa Siempre FP. Y lo que se trata de hacer es una red de innovación, crear una serie de docentes, de alumnos que se formen en técnicas innovativas, un tipo de técnicas que ha creado el Instituto de Biomecánica de Valencia, y contactar con empresas, con instituciones, ayuntamientos, agencias de desarrollo local, institutos. Pues que es un proyecto de ámbito nacional, on hi ha, crec que 90 i pico centres, que el que se pretén al projecte és transmetre el conèixer de la innovació orientada per les persones per a que els nostres alumnes la incorporen com a part de la seva formació. Yo creo que es interesante porque un programa de innovación, lo que nos facilita institutos como el nuestro, es realmente técnicas de comunicación que son muy útiles. Son muy útiles, creo, no solo en el ámbito interno, sino fundamentalmente en el ámbito externo. Un programa fonamental que és necessari difondre entre els diferents centres de formació. És per això que el Centre Integrat d'Ausias Marc ha organitzat una jornada per a acostar els seus objectius a la comunitat educativa i empresarial. No, pues la importància de participar en aquesta jornada és per a que l'institut pugui innovar i pugui explicar als alumnes pues, que tinguin més possibilitats de trobar feina, que les empreses s'acosten més a l'institut, intentar crear una plataforma per a que els alumnes i les empreses se comuniquen i com la situació econòmica està tan greu, pues, que n'hi ha una comunicació entre uns i altres per a poder obtenir els alumnes més treball i els empresaris pues, uns alumnes més qualificats. Lo que buscamos es dar a conocer. La labor que teníamos nosotros era formarnos para transmitir experiencias innovadoras, que los alumnos de alguna manera se impregnen esas experiencias innovadoras y ellos mismos los trasladen al sistema productivo, pero también difundir este producto que estamos nosotros también sacando al mercado. Lo que buscábamos era poner en contacto alumnos, mundo de la empresa y nosotros para difundir el proyecto. Esta jornada va estar organitzada per 5 centres valencians, Ausias Marc, La Florida, La Rascanya, Blasco Ibáñez i Xest, uns centres que confirmen el bon estat de salut de la FP. Que ha sido siempre como el patito feo de la educación y como la vía menos inteligente de seguir estudiando, y ahora parece que es al contrario, que es una formación para crear profesionales de verdad comprometidos y competentes. Es un valor añadido para la sociedad invertir en formación profesional, sí, creo que es una apuesta que toda la sociedad tendría que poner interés, en especial los gobernantes. Bueno. Demostrar la seva professionalitat i ser independents. Estos són alguns dels consells que els docents donen als futurs professionals. Els consells molt importants són que acaben, que si no poden fer-lo en un curs, que ho facin en dos, però que al final ells tenen que eixir en uns coneixements adquirits per a poder desenvolupar una tasca en qualsevol empresa y davant de qualsevol circumstancia. Tienen que ser autónomos. Sobre todo que aprendan a asumir responsabilidades y no sé, que aprendan a realizar eficientemente las tareas. Cuando tienen trabajos que hacer, que los hagan en la hora. Cuando están haciendo una labor de taller, que las hagan con las medidas de seguridad y higiene necesarias. Acabar en el tiempo oportuno. Una aposta segura per a coordinar estratègies innovadores per a la millora de la formació professional com a vehicle d'ocupació.